La Junta Electoral Central ha ampliat el termini per votar per correu fins aquest divendres a les dues, dos dies abans de les eleccions generals. Una resolució que s'ha conegut després que Correus anunciés que ampliava l'horari de les seves oficines per poder atendre tots els que volen votar per correu. A oficines com aquesta de Madrid s'han registrat llargues cues per poder votar i això que plovia. A Balears hi haurà 13 oficines que obriran fins a les 12 de la mitjanit per atendre la demanda. Correus ha anunciat també que atendran totes les persones que estiguin esperant. L'empresa pública ha contractat 4.500 persones de reforç a tot Espanya per gestionar el vot per correu. Fins al Dijous Sant, Correus havia emès més d'1.300.000 sol·licituds de vot.